esperar la sort, sap que esperança dorm i va patint pel temps. L'essència et fa ser així com ets, de trossos de matins i nits, d'abraçades de veritat i de petons prohibits. La pluja fa feliç al bosc, el bé i el mal es van vivint. Sempre que m'he callat els cops se m'han anat quedant per dins. Si tampoc cal entendre-ho tot, si no entenem d'encerts i errors, es fa una mica més bonic. Que aquí ningú neix preparat, ni per ser jove ni per fer-se gran, que anem venint i anem marxant. Si ho fem senzill ens hi farem menys mal. Una tornada guai, que aguanti l'embestida, està guai, està guai. No ens cansarem mai d'estimar esquivant ortigues, de cantar-te uns la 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 la. I es pot respirar com respiren les tardes, es pot estimar com s'estimen els arbres, sense que ho vegi ningú, sense esperar res de ningú, aquella cosa que brilla per dins. 4, 3, 2, 1, ja! Ostres! Vinga, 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 vinga. Vale. Som-hi. Claro, tía, si no, ¿cómo te vas a ubicar?